Què us sembla, nois? Ja veieu que aquí tenim la posta de sol més bonica de tot Àsia. A què heu vingut a Hong Kong? A fer turisme o a fer compres? A fer entrenaments. Bona nit, senyors. Benvinguts a l'hotel. Bona nit. Voldríem una habitació. Ens hi quedarem una setmana. Tota una setmana s'hi quedaran? Sí, som dos. Jo i el meu amic, que és allà. Doncs em sap molt de greu, senyor, però avui ja no ens queda cap habitació disponible. Oi que tenen una suite a l'àtic? Què? Doncs espero que sigui buida. Ja li volia demanar d'entrada si ens la podien donar, però no he gosat. Sí que és buida, però ja sap que li costarà $20.000 americans per nit, la suite. Per això no pateixi. Senyor Ken Masters, li fa res que comprovi la targeta? És una norma de la casa, ens obliguen a fer-ho. Només serà un moment. I ara, faci. Li demano disculpes. Em dic Héctor, sóc el gerent de l'hotel. Sàpiga que estic plenament a la seva disposició durant tota la seva estada, senyor Masters. Moltes gràcies. Ei, Ryu! Què? Ja vinc. Em permet que li porti l'equipatge? Sí, esclar. Gràcies. Sisplau, faci el favor d'acompanyar el senyor Ken Masters i el seu amic a la suite principal de la 78a planta. De seguida, senyor Héctor. Acompanyin-me, sisplau. Moltes gràcies. Senyors, espero que els agradi la nostra suite. Aquest ascensor és exclusiu per la suite on s'allotjaran els senyors. És un servei que donem perquè no s'hagin d'esperar mai. Quina vista més impressionant. Sí? Déu meu, quin tros d'habitació. Si necessiten res, només cal que m'avisin. Estic al seu servei. Gràcies. Visca! Aquí dins ens podem entrenar i tot. Ja va bé, ens hem passat moltes hores a l'avió. Ens convé un escalfament. Visca! Per fi som a Hong Kong! Benvingut a Hong Kong, amic meu! El nostre gran viatge acaba de començar. Sí, noi, hem d'estar en plena forma i... Fantàstic! Tenim piscina i tot! Sí, senyor, està tot correcte. De moment no ens falta res. Per cert, voldria fer una reserva per una excursió nocturna amb helicòpter, si pogués ser. Perfecte. I també li agrairia que ens busqués un bon guia turístic. Què hi fas aquí, Ken? Vine a banyar-te, home, està boníssima. Vinc de seguida. Sí, m'ànim? Bona nit, senyor Ken Masters. Soc la guia turística que havien demanat. Ah, perfecte, l'estàvem esperant. Si vol pot pujar amb l'ascensor privat de la suite. Ryu, ja puja la nostra guia. Ja veuràs com serà un bombonet. Com ho saps que serà un bombonet? Perquè jo no m'equivoco mai. Amb la veu que té estic segur que serà una noia d'una bellesa excepcional. I només de sentir-li la veu ja ho has de saber? T'hi vols jugar res? I tant! Mira, si realment és un bombonet, et prometo que faré 100 flexions amb els dits. Tu ho has dit, després no et queixis, eh? El mateix val per tu. Bona nit, em dic Xun-Li. Soc la seva guia turística. Xun-Li, 15 anys. Ho veus? Ho he endevinat. T'estàvem esperant. Jo em dic Ken Masters, tant de gust de conèixer-te. El gust és meu. I aquest és en... Em dic Ryu. Tant de gust. Bona nit, tant de gust. $79, 80, 81... Quin
Quina habitació més luxosa. Us sabia que en aquesta habitació hi ha dormit gent tan famosa com Michael Jackson i Diana de Gal·les? Caram, no ho sabia. Volen sortir a fer una volta per la ciutat aquesta nit? Sí, precisament l'helicòpter ja deu estar a punt d'arribar. Què vol dir, que farem una excursió amb helicòpter? Ah, sí? De debò, que emocionant. Però, d'això... I el seu amic, per què fa tantes... No cal que pateixis per ell, ho fa perquè li agrada. Sembla que hi és aquí. Tant de gust, senyor. Em dic Taylor. Sóc el pilot que els acompanyarà. Sóc en Ken Masters. Ja poden anar pujant, doncs. Hola. L'edifici del Banc de Hong Kong, Xangai ni la catedral de St. John's des del cel. M'alegro molt que li estigui agradant la nostra excursió, senyoreta, però li recordo que la seva feina és fer de guia. En sort que m'ho ha dit. No me'n recordava que avui faig de guia turística. És que és el meu primer dia a la feina. Els demano disculpes. I ara, senyor Masters, quina direcció vol que prenguem a partir d'aquí? Un moment, sisplau. Què li sembla si ara passem per sobre de l'illa de Lantau i després continuem cap a Macau? Escolti, senyor Taylor, això de Macau ho deixarem per la pròxima vegada. Ara m'estimaria més que ens baixés per aquella zona d'allà. Què? Allà no hi vaig de cap manera. Ja veig que no tenen ni el més mínim coneixement de Hong Kong. Els adverteixo que és la zona més perillosa de la ciutat. Va, li demano per favor, senyor Taylor. Què passa? De què parlen? No n'anem ara. Sisplau, senyoreta, faci el favor de convèncer-los. Aquests senyors no tenen ni idea del que fan. Diuen que volen anar al castell de Kowloon. El castell de Kowloon? Són un munt de ruïnes tancades amb xarxes metàl·liques. Les hi van posar ara fa 3 anys, quan els últims habitants en van ser expulsats. És un cau de lladres i fugitius. No hi entra ni la policia. Sé perfectament el que hi ha, per això hi volem anar. Però què hi volen anar a fer? I volem anar a lluitar. A lluitar hi volen anar? Ens han dit que allà dins hi ha combats cada nit i que hi ha gent molt forta perquè s'hi fan apostes molt importants. Posar a prova la nostra força justament allà dins és el motiu del nostre viatge a Hong Kong. Ah! Que emocionant! Jo també hi vull anar! Ja sé que hauria de callar. Miri, senyor Taylor, li prometo que assumiré tota la responsabilitat. Per tant, li agrairia que ens baixés al castell de Kowloon. Li demano, per favor. Entesos, anem tots cap al castell de Kowloon! Així m'agrada, senyor Taylor. Bé, senyors, jo me'n vaig. Ja tornaré més tard. Sobretot, vagin amb molt de compte. Em sembla perfecte. Quan hàgim acabat, l'avisarem pel telèfon mòbil. Esperaré la seva trucada. Adéu. Xun-Li,
No te n'hauries hagut d'anar amb el senyor Taylor? Per què no m'he de poder quedar? Us acompanyaré, que per això sóc la vostra guia. Ara encara hi ets a temps. Diuen que és molt perillós. Ai, us dic que us hi acompanyo. Quin lloc m'has deixat, oi? Sí. Vols dir que hi pot haver un coliseu de lluita en un lloc com aquest? Segur, però em pensava que el trobaríem de seguida. No m'imaginava pas que fos tan lluny. Sento algú. Avui no em vull arriscar. A l'efecte que apostaré pel campió. El campió, que no saps qui és avui, el seu contrincat? Va, afanyem-nos, que encara ens ho perdrem. Perfecte, aquests ens hi portaran. Deuen ser allà dins dels combats. Va, som-hi. Som 3. Gràcies. Escolta, una pregunta, Chun-Li. Has fet mai apostes, tu? Té, guarda tots aquests diners. Quan sortim en Ryu i jo, aposta tot el que tens. Senyores i senyors, el següent combat que havia de ser el 8è repte contra el gran campió, el senyor Edan, no es podrà celebrar perquè el seu contrincant, el senyor Gadal, ha estat assassinat per la policia de Hong Kong. Per tant, hem decidit de llançar el repte als homes valents que hi hagi entre el públic, homes que es vulguin enfrontar al campió, el que es vegi capaç de vèncer el que pugi al ring. Som-hi! Acabeu de trobar la persona que busqueu. Ei, Ryu! No cal que pateixis, Ken. Deixa'm que comenci jo. Tampoc n'hi ha per tant. Aquest campió no és res de l'altre món. Com vulguis. Au, Chun-Li, vés a apostar-ho tot per en Ryu. Qui coi és aquest? Senyor, ha vingut de fora de la fortalesa. De fora de la fortalesa? Sí, deu ser un jovenet irreflexiu, senyor. Deixem que es diverteixi una estona, el nen. Atenció, comença el combat! És el que vulguis, nano, que no em duraràs ni un segon. Tu ho has dit. Et faré el que voldré. Senyores i senyors, ha perdut el campió! Aquí tenim el nou campió! Prepareu 2 o 3 lluitadors més. Un foraster no pot fer el que li doni la gana. Qui serà capaç d'afrontar el nou repte? A veure si hi ha cap home encara més fort que el nou campió. Si no n'hi ha cap, avui haurem de tancar les portes. Hi ha algú que accepti el repte? Deixeu-me-la per mi, aquesta criatura. Ja me n'encarrego jo. Ja tenim contrincant pel nostre campió. Es tornen a obrir les apostes. Ho aposto tot per en Ryu! Senyores i senyors, es tanquen les apostes. Comença l'espectacle. Molt bé, Ryu! Ets el millor de tots! Continua així! Vinga, ja m'estic escalfant. Aquí toca ara. Traieu en maleït. Però, senyor, no cal treure'n maleït per un jovenet com aquest. Què et passa, que no m'has sentit? Sí, senyor. Ara mateix el trec. M'acaben d'informar que ja tenim contrincant pel nostre nou campió. És l'home que manté el gran rècord de victòries consecutives en aquest cau de lluita. El senyor Maleït!
Però si és enorme. Vols dir que serà capaç de guanyar-lo en Ryu? Esclar. Escolta, Marrec, ja he vist que no ets un ratolí qualsevol, però t'has passat de la ratlla. Ah, sí? Ryu, estàs bé? Vinga, home, aixeca't. Tranquil, que estic de primera. Ara em podries deixar sortir a mi. No vagis tan de pressa. Lluitadors com aquest no se'n troben cada dia. Deixa que em diverteixi una estoneta més. Doncs tu mateix, noi. I has de fer alguna cosa, si no aquesta bèstia matarà en Ryu. Vinga, Ken, que no em sents. Ara ja ets meu, ja et tinc a terra. Coll de monstre, acaba de caure d'una vegada. Ryu. Ara veuràs, et deixaré fet un nyap. Sí, senyor. Que no surtin de la fortalesa, aquests desgraciats. No permeto que els forasters dominin el cau dels combats a mort. Que no en surti viu cap dels tres. Mateu-los! Això no és just, sou una colla de covards. D'aquesta mena de gent no se'n pot esperar res de bo. M'han volat els diners. Ryu, ara és el moment. No tinguis por, Xun-Li, segueix-me. Fora! Aparteu-vos del mig! Aviseu tots els homes de la fortalesa que cap d'aquests tres no surti del castell de Kowloon. Quan els trobeu, mateu-los! No vull que en surti